l'anterior vídeo parlem sobre el concepte de notícies falses i com detectar-les. Este vídeo vol ser més pràctic i donar-te algunes de les ferramentes per a defendre't contra la desinformació, que no te la colen. Anem a veure quins són aquests tips per a reconèixer rumors i que no ens enganyen. Espera, que això pareix un rumor, vaig a comprovar-ho. Evita compartir, dubta d'aquest missatge. Les cadenes són informació poc fiable i d'origen dubtós i desconegut. Buscar en Google el missatge rebut. Trobes el mateix? En quins mitjans apareix? Tu mateixa vas a contestar-te. Alerta amb les pàgines com Caso Aislado. Pareix un mitjà de comunicació, però difon informació falsa amb una clara intenció d'influir en la teua opinió. Si és una imatge, anar a l'apartat de Google i pujar la imatge per a veure de quan és i on més apareix. En el cas de ser un article, busca la notícia en altres mitjans de comunicació, que pot ser t'emportes alguna sorpresa. Fuig de titulars escandalosos i cridaners. Ves més enllà del titular. Si és un article, llegeix almenys els 3 primers paràgrafs. Comprova les fonts per tu mateixa i consulta mitjans que es dediquen a detectar rumors. Maldita.es, factcheck.org, cazahoax.com. Si t'ha agradat, no et pots perdre el pròxim vídeo sobre mitjans alternatius.